Bon vespre a tots. Com cada any agrair que participeu a la diada que farem a Pinyol Vermell. Enguany poden dir orgullosos que ets la novena i no serà la darrera, òbviament. Aquest any, dins el marc de la xerrada, volíem tractar un poc el tema de la diada des d'un marc històric. Tenim en Tomeu Martí, president de Blanquerna i director d'Ona Mediterrani i activista històric dins el marc de la diada. Tenim Nàlvar, actual militant d'Endavant, també militant històric de Maulets, i en Biel Martí, pedagog i actual coordinador de Pinyol Vermell, que ens tractaran des de diferents perspectives un poc la història de la diada aquí a Mallorca. Començarà amb Biel. Bon vespre a tothom i gràcies per acostar-vos i venir i fer possible que se commemori la diada un any més, com ha dit Antoni Germà Nou. I bé, entenem que això realment no té sentit si no fa una certa participació i que té un valor molt alt, encara que sembli que són pocs, realment estem consolidant la diada. Antigament les diades en el poble anaven un poc intermitents, estem intentant que se faci cada any i queda un poc mig buit, que sembla a priori en si immediata de la societat, però realment té molt de valor i com a pobles i pobleres hauríem d'intentar tots empenyar que això acabi d'agafar força i funcioni. Jo el meu paper d'avui és un poc curiós perquè realment la idea era que vengués algú especialista de la universitat a explicar-nos la perspectiva més històrica de la diada. Després hi havia la idea que en Nàlvar, que també és historiador, ens expliqués la perspectiva del tricentenari, que enguany se commemora fa 300 anys que Mallorca va caure i va ser ocupada per les forces d'ocupació espanyoles. I finalment havíem pensat en el Tomeu perquè té una certa perspectiva del que ha estat la diada des de l'any 86-87 fins al dia d'avui, ja que ha viscut en primera persona i sempre ens pot explicar bé com ha anat. Un poc el tros que me toca jo, per això que és un poc complicat per jo, és el tros històric de l'origen de la diada. Com sabeu, la commemoració a priori, al principi de l'entrada de les tropes catalanes a Palma, i amb aquesta entrada simbòlicament se commemora tota l'entrada d'una cultura que d'alguna manera ens ha duit cap a la societat que estem avui dia, amb un costum, una llengua, un comerç, uns certs drets històrics que mos pertoquen, vaja. La festa de l'estendard històricament s'ha intentat eliminar sense èxit per Espanya. Això sobretot s'origina, com deien, el tema del decret de nova planta, que explicarà millor Nàlvar, però ja fa 785 anys que se commemora aquesta diada, una tradició que ha anat evolucionant, degut a diversos atacs que s'han patit, però que s'ha anat mantenint amb el temps. Una festa que institucionalment, el diferent govern que hi ha, l'ha menystinguda i, bàsicament, hi ha aquest menyspreu per la idea que és una festa que se commemora la catalanitat de Mallorca. I hi ha un interès polític clar darrere que no hi ha aquesta associació entre mallorquins i el català, quan realment és el que s'ha anat celebrant històricament en aquesta illa, tot i que a vegades tant el sistema educatiu com el mitjà de comunicació com altres estaments no ho visualitzen i sembla un poc estrany. El fet que una festa reti homenatge a la senyora de les Quatre Barres ha fet que els diferents règims espanyols hagin volgut eliminar aquesta festa tan important per la identitat col·lectiva. Els atacs han anat per etapes i s'ha fet un poc de tot. Per exemple, s'ha imposat el castellà a les celebracions oficials, en quin sentit té fer un homenatge a una senyera en espanyol. També en un moment històric se va substituir la senyera per imaginava una senyera de 5 metres i se va substituir per una senyera, no sé si fa 2
l'Oxfam o així. Altres atacs més encoberts han estat exaltar la part cristiana d'aquesta festa, entenem que amb aquesta arribada d'en Jaume I el que se va arribar aquí va ser la cultura cristiana, amagant tota la part històrica que són els nostres orígens. Tots aquests fets, encara que puguin parèixer antics i desfasats, no ho són tant. Ara fa 17 anys, el Consell de Mallorca, amb la presidenta presidiària Maria Antònia Munar, al capdavant de l'extingida UM, van instaurar el 12 de setembre com a Diada de Mallorca, fa 17 anys. Tots els esforços econòmics del distint govern que hi ha hagut fins ara no han fet que aquesta nova festa s'assimili per la població mallorquina. El 12 de setembre ningú se'l sent com a seu, per molt que surtin amb Bolsai a Salom per divendres cada any, amb les pulseretes, ben sabut pel poble que realment no hi ha cap tipus de gent, en principi no participa d'aquesta festa, o manco massivament. Hi ha certes èlits assalariades que fan la seva commemoració al seu palau i els seus estaments oficials, i hi ha el poble que no s'ha identificat amb aquesta festa i per altra part trobant com la Diada de Mallorca sense un reconeixement institucional de cada any va creixent i se va consolidant. Enguany, segurament no sé si hi ha dades exactes recopilades sobre el tema, però enguany segurament s'ha fet el rècord de diades al municipi de Mallorca. Antigament se tenia la visió, ha anat per cicles, ha hagut etapes que en el poble se commemorava fent, per exemple, una missa o una processó, fins abans del segle XVIII i segle XIX. Ha hagut etapes que en el poble res de res i que Palma sí, ha hagut etapes que Palma res, i des de la transició entre cometes cap a ara, en els pobles a poc han anat arrelant la idea que també s'ha de commemorar aquesta data, ja que ens identifica tota l'illa, no només la ciutat de Mallorca. Enguany són 27 pobles de Mallorca que commemoren o que fan alguna mena d'acte o diversos actes, com en el nostre cas que en fem varis, per commemorar la diada, i tot això culmina, com és evident, en la mani unitari o en la manifestació unitari del 30 de desembre a Palma i els actes oficials de l'Ajuntament el 31. Qualsevol poble té dret a estimar la seva història. La situació actual de la Diada no és més que una mostra clara de la falta de normalitat política de la nostra terra. Estan governats per gent que no estima els nostres costums i la nostra història i que ens la volen fer perdre. Tot i aquest maltractament, l'any 2007 l'Ajuntament de Palma i a nivell institucional l'Ajuntament de Palma sí que fa una sèrie de commemoracions en aquesta diada. Aquí se poden veure certes contradiccions. Tot i que van declarar com a bé d'interès cultural la festa de l'Estendard l'any 2007 i en alguna ocasió algun president del govern balear o un conseller han desfilat per davant l'ofrena floral, de qualque manera legitimant la festa i la representativitat d'aquesta, de qualque manera se pot deixar anar la crítica que no ha hagut cap govern que realment, estant en el poder, hagi acabat instaurant aquesta diada com a Diada de Mallorca. Ha faltat un poc això, tot i que també s'ha de dir que si no hagués estat per les bases d'aquests sectors nacionalistes, la diada no s'hauria aguantat. Un poc aquesta doble lectura crítica, però també s'ha de valorar que el paper de Sotavents a Diada de Mallorca està molt rellevant. De fet, van ser l'any 86, el teatre principal van recuperar un poc l'idea després del franquisme, més enllà d'individualitats que ho poguessin celebrar, i ha tingut un paper molt rellevant. I de qualque manera nosaltres estem participant un poc a la història col·lectiva de tot això i se fa molt complicat d'analitzar. I jo penso que les dues postures són molt complementàries. Sobre Cultural Balear, en el seu dia va fer una feina espectacular de recuperació, de commemoració, que
molt necessari i en el temps la població, o certs sectors de la població ho han anat assimilant i han anat en la reivindicació un poc més enllà i decidint que aquesta diada ha de ser un espai no només de reivindicació nacional, sinó també s'ha d'aprofitar per fer una reivindicació social dels nostres drets i per aprofitar aquest escenari per dir que tenim dret a decidir, autogovern, etc. La diada dels 87 cap ara, més enllà del que és la commemoració, sempre ha tingut aquesta dualitat, que se visualitza molt bé en la manifestació de cada any a Palma, que de cada any ha passat de ser unes 50, 100, 200, 300 persones a arribar a xifres bastant dignes de, no sé si 5.000, com podríem atrevir a dir, o inclús 10.000, no ho sé, és difícil quantificar-ho amb els recursos que tenim. Però vaja, que ha hagut un salt qualitatiu molt important aquesta dècada, és important que la gent que m'ho sentim en siguin conscients i tinguin l'argumentari clar per defensar-ho, i més enllà de que sigui una exaltació a la monarquia o una catalanitat a sentit dogmàtic, jo penso que som almenys Esquerra de Pinyó Vermell, un moviment d'esquerres, que creiem en una societat multicultural, que tenim molt superats aquests debats, i tot i que se llancin aquests missatges contra nosaltres, és molt important donar aquest missatge. Nosaltres som antiracistes, nosaltres estem molt per la multiculturalitat, però tenim dret a estimar els nostres orígens, la nostra història, tenim dret a commemorar-ho, només faltaria, i tenim dret a decidir sobre la nostra sobirania, que de qualque manera el que se simbolitza molt bé en aquesta diada. De qualque manera constata el fet de la falta de normalitat com a poble que pateix el poble mallorquí, que de qualque manera té una certa segregació degut al model polític que ens han implantat, que no podem commemorar el que són els nostres orígens sense que ens tractin de, no sé com dir-ho finament, però que ens tractin de qualque manera de radical, de coses molt antigues de nacionalismes, que en cap cas a Mallorca mai s'ha donat cap incident ni cap situació d'aquest tipus de racisme, no sé per què ens volen col·locar aquest mort, diguem-ho clar, quan els atacs racistes que hi ha a la nostra terra i a la resta dels països catalans normalment venen de l'extrema dreta i venen d'on venen. Ho hem de tenir molt clar i intentar-ho defensar, i intentar que la diada de qualque manera se recuperi i sentir-la tots com a nostra, perquè això no res de pinyol, o intentar que no ho sigui, en el sentit que potser som els protagonistes, però cada un de vosaltres és que fa possible que això a poc se vagi recuperant i tant de bo ho convertim en tradició. Ja per no enrotllar-me més i deixar xerrar un poc d'especialistes, simplement resumir una mica el que hem fet de la Pobla per recuperar-ho. Tingueu clar que la Pobla la diada se va fer pel primer pic que jo tingui coneixement al Manco el 2007, no sé si m'equivoc, sabeu per aquí darrere. Jo diria que el 2007 va ser el primer pic que se va fer la festa de l'estandard, desconec si la CDU havia fet o no, no penso que no. Tot això se va fer el 2007 i des del 2007 cap ara, cada any s'ha aconseguit fer o una activitat o diverses activitats. S'han combinat dues facetes, la històrica i la social, com he explicat abans, hem intentat tenir una certa coherència. Mig estableix la tradició de cada any, simbòlicament posar l'estandard en el campanar. Podem dir que cada any la Pobla comença a dedicar l'any a la senyera posada, que estic bastant orgullosos. També podem dir que des de l'any 2010 hem aconseguit dur a terme la diada infantil, que avui l'hem hagut de suspendre perquè plovia, però pensant que és un projecte que si volem que la diada es consolidi en la societat hem d'apostar molt fort tots. I també hem anat fent xerrades, debats sobre l'actualitat política, debats sobre la història, debats d'espais universitaris. Hem intentat, i ja per acabar la part festiva una mica, hem intentat ser coherent i combinar un poc tot el que se m'ha dado corregut. Dit tot això, no me queda molt més a fer-hi. Si encara demaneu després cap aquí on considereu que ha debat.
el meu llavi ha vingut l'any 2008, per mi, als principis de tot. Curiosament va venir Santipalda, una cosa interessant, per donar una mica l'olia. I això Així ho taparem. Sí. Així ja no tapa, no? Està així. I doncs, bé, en primer lloc, moltes gràcies a Pinyol Vermell per la invitació i enhorabona per aquest acte que se suma a la quantitat important d'actes que se van fent en commemoració de la diada del 31 de desembre. Jo crec que, per començar per qualque banda, ja que en Biel ha fet aquesta introducció històrica i ho ha marcat prou bé, i per tant ja no hem d'anar a cercar gaire referències històriques, simplement dir a dia d'avui què tenim al voltant del 31 de desembre. I doncs tenim, per un costat, la festa de l'estendard, que és una festa reconeguda oficialment, encara que ni tan sols és festiu a Palma, tot i que és una festa oficial de Palma, però ni tan sols a Palma és festiu, quan considero que el 31 de desembre hauria de ser festiu a tot Mallorca, perquè és la diada més important que tenim. Però bé, a dia d'avui què tenim? Tenim en primer lloc la festa de l'estendard, que té un reconeixement oficial i que envieu de nova dada, però és la festa cívica més antiga de tota Europa. És la festa amb un component no estrictament religiós, encara que tingui elements religiosos, o n'hagi tingut en qualque època, però la festa cívica més antiga que se celebra a tot Europa. Per tant, això ja és un motiu en si mateix de reflexió, d'orgull i, com deia en Biel, de motiu per reivindicar aquesta festa. En segon lloc, és una festa que recorda els orígens de l'actual poble mallorquí. L'actual poble mallorquí s'origina amb els fets bèl·lics que se produeixen el 31 de desembre. Són un fet bèl·lic, són fets dels quals, diguem-ne, que ningú té per què estar-ne orgullós, però això no vol dir que no succeïssin i que no sigui necessari recordar, i que precisament perquè varen succeir, avui som com som i no som d'una altra manera. En tercer lloc, és el moment en què Mallorca s'incorpora en el món català, a la cultura catalana. Per tant, la festa de l'estendard recorda també aquest moment, el moment d'incorporació de Mallorca en el món cultural català. I a més, curiosament, justament, la festa oficial és un homenatge a això que veus aquí, a la senyera de les Quatre Barres, a l'Espenol del rei en Jaume. I més clar, impossible. És un homenatge a la senyera que portava el rei en Jaume quan va entrar i quan, per tant, se va fundar el regne de Mallorca. Això és la festa de l'estendard, encara a dia d'avui. I a més, des de finals del franquisme, podem dir, i és la part en què jo m'hi extendré una mica més, el 31 de desembre és la diada de Mallorca, amb el sentit que és una diada de referència per una bona part de la ciutadania de Mallorca, és també una
diada importantíssima o la diada principal pel nacionalisme i per l'independentisme, i a més, a dia d'avui aquesta diada se celebra amb una sèrie d'actes que pràcticament comencen com ja se feia abans en la festa de l'estendard, que comencen gairebé 15 dies abans. Podrien situar aquest sus de la celebració de la diada sol ser la nit de la cultura organitzada per l'obra cultural amb els premis 31 de desembre i que a partir d'aleshores comencen un seguit d'actes que culminen, en certa manera, en la manifestació del 30 de desembre a Palma i que a poc s'han anat produint actes arreu de Mallorca. Aquests darrers anys, a més, com ha destacat en Biel, aquesta diada ha experimentat un creixement importantíssim i crec, per tant, que val la pena destacar-ho, sobretot perquè, si ho comparam, per exemple, en la diada ortopèdica del 12 de setembre, que no hi ha hagut, tot i la quantitat de recursos que s'hi han abocat, per descomptat, milions de recursos més que els que han pogut abocar amb el 31 de desembre, i el resultat ha estat tan magre que encara a dia d'avui no trobaríem cap actuant Antoni qualcun altre que se sentin mínimament identificats en la diada del 12 de setembre. Per tant, això és una mica el que tenim a dia d'avui. Aquesta dualitat, que en el final és una de sola, que és festa de l'estendard, diada de Mallorca. Llavors, els orígens d'aquesta part més reivindicativa cal cercar-los just a la mort d'en Franco. El PSI, que és el partit que d'alguna manera dona pas després en el PSM, ja va aprofitar el 31 de desembre per fer alguna activitat per la reivindicació de l'Estatut d'Autonomia i, per tant, diguem que el PSM durant els anys finals dels 70s i principis dels 80s va usar la diada del 31 de desembre com a diada de reivindicació nacional. Pròpiament, els actes dels quals ara ens no poden sentir en certa manera continuadors comencen a l'any 1986 per impuls d'una entitat que s'acabava de crear per la festa de Sant Jordi d'aquell any, que és la Crida a la Solidaritat en Defensa de la Llengua, Cultura i la Nació Catalanes, i que juntament amb l'Obra Cultural Balear, la Nacionalista d'Estudiants i el PSM van organitzar aquest acte que ho anomenaven Diada Nacional de Mallorca, amb el lema Sí a la Llengua, que se va fer en el Teatre Municipal de Palma. Un acte que, per cert, va acabar amb crits d'independència, va ser un acte molt potent, i la gent jove que hi havia en aquest acte, en què se'n van anar cap a l'estàtua del rei en Jaume, que hi ha a la plaça que des de l'any 1939 se diu plaça d'Espanya, però que abans havia estat la Porta Pintada. Bé, a l'estàtua del rei en Jaume i li van penjar una estelada. Símbol del catalanisme que van entomar nocturnitat, Porta Pintada. Efectivament. Contra els carrers del poble. Per tant, això, no? I s'inaugura en certa manera l'any 86 aquesta tradició de que el 31 de desembre el rei en Jaume dugui l'estelada. Ja ho ha comentat en Biel i jo he fet referència, l'Obra Cultural, aprofitant el seu 25è aniversari que s'esqueia l'any 1987, va implementar els premis amb el nom de 31 de desembre, Premis 31 de desembre. Per tant, són un element també d'identificació amb la Diada de Mallorca. Aquest cartell pertany
en el primer acte en què se van lliurar els primers premis 31 de desembre. L'any següent, el 1987, és el moment en què hi ha la primera manifestació, el 31 de desembre. L'organitza el Moviment de Defensa de la Terra, hi participen uns centenars de persones, hi ha aldarulls amb els grups feixistes, enfrontaments, però la manifestació se pot desenvolupar i acaba a davall l'estàtua del rei en Jaume. El 88 ja s'havia produït una excisió en el Moviment de Defensa de la Terra, ja n'hi havia dos del Moviment de Defensa de la Terra, i tots dos convoquen manifestacions, un dia 30 i l'altre dia 31, i totes dues hi ha enfrontaments amb els feixistes, greus enfrontaments, bastant de ferits, però, malgrat això, la manifestació se pot fer i, en certa manera, obri camí a la continuïtat. Amb això vull destacar que mos hem hagut de guanyar el dret a manifestar-nos el 31 de desembre, fins i tot a vegades defensant-nos dels atacs violents, de la violència feixista. El 1989 la manifestació se centra en la demanda de la llibertat d'en Macià Manera. En Macià Manera, que acabava de ser detingut fa pocs mesos, acusat de pertànyer a una organització armada, que és Terra Lliure, i Macià Manera és un picapedrer, encara ara el podeu trobar a Sort d'Espont, normalment cada vespre a Montuïri. És un picapedrer montuïrer que va ser detingut per la Guàrdia Civil, va ser torturat, jo el vaig entrevistar per la ràdio, va explicar en detall les tortures, va explicar com a les costes de Xurrigo li fiquen la pistola dins la boca i li disparen sense que hi hagués bala, li peguen una pallissa, com després quan el traslladen des de Palma a Barcelona amb helicòpter obrin la finestra i el posen cap per avall i diuen que l'amollaran, en fi, ell ho explica, i en qualsevol cas aquests fets que en el principi van tenir un impacte terrible a Montuïri i a la resta de Mallorca, a poc van despertant la solidaritat de la ciutadania, fins al punt que l'any següent, després m'ho anirem aquí, però l'any 90 ja qui convoca la manifestació és un anomenat Comitè de Defensa de Macià Manera, i aquest comitè està encapçalat per en Josep Maria Llompart, en Jaume Santandreu, en Balucho, Tomeu Mestre Balucho, i en Biel Oliver Majoral. Per tant, gent amb un cert reconeixement dins la societat mallorquina donen la cara per Macià Manera, se com a capgira una mica aquesta por inicial i aquesta càrrega inicial de criminalització de l'independentisme, i aquesta manifestació, la del 90, significa un important creixement de participació. I si fins aleshores estàvem parlant de 500-600 persones, a partir de l'any 90 ja n'hi van 2.000 i ja hi comença a haver. Paral·lelament també, posteriorment, hem vist el 90, l'any 1991, la festa de l'Estendard, que se celebra a la plaça de Cort de Palma, o millor dit, entre la plaça de Cort i la Seu, perquè és tot el recorregut. Bé, el 1991 hi ha el primer batlle del Partit Popular a Palma, que és en Joan Fageda,
i en Joan Feixeda no té millor ocurrència que a la festa de l'estandard, a l'estandard que hem vist, li posa una franja morada de dalt a baix. Això provoca que els pocs ciutadans que eren mirant la festa, gent major en general, comencen a protestar fins al punt que intenten arrabassar la franja morada, hi ha enfrontaments amb els regidors i, per tant, l'any següent hi ha convocatòria per part de la gent de l'independentisme d'assistir a la festa de l'estandard per evitar que se torni a fer aquesta animalada. La veritat és que ja el 92 ja no hi ha franja morada i per tant la gent, els independentistes que s'han convocat, se centren en protestar per la presència de l'exèrcit espanyol a la festa. Llavors cada any hi ha protestes i enfrontaments en l'exèrcit espanyol fins que l'any 2000 l'exèrcit espanyol capitula d'aquest enfrontament, se rendeix i se retira i anuncia que ja no hi tornarà més a la festa de l'estandard. Per tant, és una victòria importantíssima dels independentistes que s'aixecaven prest cada 31 de desembre per protestar allà. Llavors, el 91, a banda d'aquests fets que vos he explicat, per lectura el que destacaríem és que va parlar en Josep Maria Llompart. En Llompart va morir poc després, per tant, devia ser ja un dels actes darrers que va fer. Llavors, bé, ja entrem a la dècada de 90, on jo diria que les claus principals són que cada any se crea una plataforma unitària en les entitats que decideixen formar part d'aquesta plataforma i de donar suport a la Diada, i que la Diada, als anys 90, se consolida amb aquesta participació que podríem dir d'això, 2.000, 2.500 persones, una cosa així, no? Llavors, ja seria a partir del tombant de dècada, fixeu-vos que cada dècada millorava un poc, no? És a dir, el 90 hi ha una pujada, el 2000 hi ha una decisió important per part de la comissió organitzadora, que és que a partir d'ara la manifestació no serà el dia 31, sinó el dia 30, i a més se complementarà amb un concert, la qual cosa provoca que molta més gent, sobretot gent no resident de Palma, se pugui desplaçar amb més facilitat a la manifestació, perquè no és allò d'acabar amb presses i tal, per fer cap d'any. Per tant, aquí l'any 2000 sí que ja hi ha aquest canvi, que és un canvi en un sentit molt positiu, que la manifestació s'adavanta un dia i això provoca que hi hagi molta més gent que hi participi, que se pugui fer un concert, que aquest concert també resulti més atractiu, etc. Aquí us he posat aquesta imatge perquè, clar, penseu que aleshores això implica que el president del govern i el vicepresident participen de l'ofrena floral en el rei en Jaume, la qual cosa també té un valor simbòlic important. Aquí podríem continuar repassant la cartelleria, l'evolució dels lemes, però jo crec que l'important és, per exemple, si arribam al 2007, que és quan l'obra cultural comença aquesta campanya, que sigui el 31 de desembre, Poble, Poble, Feim, País, en què se suggereix o se demana a les delegacions i a les entitats amigues que organitzin qualque tipus d'acte amb motiu del 31 de desembre. Això fa que se multipliquin per molts els actes que se van fent. I
jo crec que poca cosa més se pot destacar d'aquests anys. Segurament a partir del 2008-2009 hauríem de destacar l'important bloc que se genera a la part de darrere de la manifestació, organitzat per el que seria l'esquerra independentista de Mallorca, aquest bloc format per Maulets o ara Arran, Endavant, en fi, tot aquest món més radical, per dir-ho d'alguna manera, i així arribam en els nostres dies. Per tant, en certa manera, jo crec que la conclusió és que això que avui tenim, Festa de l'Estendard d'un costat, Diada de Mallorca reivindicativa de la catalanitat i dels drets nacionals del poble de Mallorca, ho tenim perquè mos ho hem treballat, perquè mos ho hem guanyat, no? I en aquest sentit jo conclouria dient que la Diada de Mallorca és una història de lluita i és una història d'èxit, perquè és la història que en certa manera aquí aquest punt d'extensió territorial també, que com que ja hem anat comentant en diferents moments, simplement d'això. Per tant, el que vol dir, la conclusió final és 31 de desembre, una història de lluita, perquè ens hem hagut de guanyar el dret a manifestar-nos, s'eixamplar la manifestació, es poder cada any expressar les nostres reivindicacions nacionals, ens hem hagut de guanyar en el carrer, i per l'altra, una història d'èxit, i en certa manera jo crec que aquestes dues imatges finals volen representar una mica això, una història de lluita i una història d'èxit. Moltes gràcies. Ara estic estudiant de fora i tornar a la meva terra sempre està bé, però tornar d'aquesta manera és com un afinitor positiu que encara ho fa tot més interessant. Jo també vinc a xerrar un poc de memòria i de commemoracions, però amb un altre plànol, i és que des de Pinyol Vermell se m'ha convidat perquè vos xerri de lo que és el tricentenari, el que és la commemoració de la derrota del bàndol ostracista a la Guerra de la Successió, i sobretot com afecta això a Mallorca, perquè com bé s'ha comentat en el principi de la xerrada, enguany, en realitat 2015, farà 300 anys que Mallorca va caure, sent Mallorca el darrer reducte de la resistència austracista durant la Guerra de la Successió. És a dir, sí que ens estic xerrar molt més de l'11 de setembre i de la resistència d'ultrança, del Principat de Catalunya, concretament de Barcelona, però en realitat és Mallorca el darrer reducte que queda després de la derrota de Barcelona. Per fer un repàs molt ràpid, la Guerra de la Successió és un conflicte per qui havia d'ocupar el tron de la monarquia hispànica, de la monarquia espanyola, després de l'extinció de la Casa d'Àustria. Comença en 1700 i acaba en 1714, una guerra molt llarga, molt intermitent, com ho eren totes en realitat en aquella època, però que més enllà de qui se quedava aquesta posició de poder, aquesta corona, si havia de ser en Felip Borbó o en Carles d'Àustria, el que hi havia en disputa eren dos models de com s'entenia la monarquia hispànica. D'una banda hi havia un model centralista i centralitzador, que era el model borbònic, que ja funcionava a França, i d'altra banda un model que Ventura hauríem de dir més continuista, representat per l'arxiduc Carles, que era això, era continuista. Era un model més descentralitzat, on sí hi havia una única monarquia, però una monarquia composada per diferents regnes i que cadascun d'aquests tenia una autonomia relativa. Hi ha un debat entre historiadors sobre fins on arribava aquesta autonomia, però en realitat el que està clar és que hi ha dos projectes contraposats. Dic això i faig un petit parèntesi, també hem d'anar alerta de no considerar que abans de 1715
tot anava molt bé i a partir d'aquí tot va començar a anar malament. En realitat, el procés de, per dir-ho així, espanyolització, que no m'agrada, però descatalanització de la nostra identitat, diguem, jo crec que comença abans, se podria debatre molt, però segurament s'ha de destacar molt la unió dinàstica entre la corona d'Aragó i la corona de Castella, també va ser un cop molt fort. Varen passar de compartir la gent del Principat, la gent de València, la gent d'aquí, un centre polític i unes determinades referències a mirar una altra banda, a mirar a Valladolid, a Madrid, un nou centre polític que en certa manera va contribuir a aquesta disgregació de la identitat primitiva, medieval catalana, que també és un aspecte molt debatut, però que sí que existia. I reprenent això, se podria xerrar aquí de com va ser aquesta caiguda amb més detall. Jo tampoc crec que sigui, no sé, si història militar personalment mai ha estat la meva vocació i per tant jo crec que és més interessant xerrar de què va suposar aquesta derrota. Però sí que vull dir, no va ser una rendició fulminant, sí que va haver una certa resistència per part dels mallorquins davant les tropes invasores. No va durar molt, va ser qüestió de dies, però, per exemple, sí que hi ha documentats uns enfrontaments bastant importants davant les murades de Palma i altres temes, però que, en definitiva, hi ha un cert mite com una rendició molt fàcil de Mallorca, però no va ser exactament així. Ara bé, la situació era sequera, érem el darrer que quedava i no tenia sentit tampoc continuar molt més la resistència, però crec que sí que val la pena comentar-ho. La conseqüència principal d'aquesta derrota és un canvi radical de règim polític i que d'unes conseqüències, és a dir, és un canvi principalment polític però que té moltes conseqüències a nivell econòmic, a nivell cultural, etc. I en definitiva és l'inici d'un procés molt llarg que té un objectiu, que és eliminar, homogeneïtzar el que era en aquell moment la monarquia hispànica i eliminar la cultura catalana present a Mallorca. Quina és l'eina principal que utilitza la nova monarquia, aquesta nova monarquia borbònica, per aconseguir això? El que ha comentat abans en Biel, que són els decrets de nova planta. Són unes lleis que, com el seu nom indica, són de nova planta, pretenen esborrar tot el que hi havia abans i posar una cosa nova. El que fan aquests decrets, fan el mateix tant a València, en el Principat, a Aragó també, en el regne concret d'Aragó. El que fan és eliminar les institucions que existien abans, les institucions, diguem, pròpies dels regnes com el nostre, com el regne de Mallorca. Abans d'aquest moment, tot i compartir una monarquia amb la resta de territoris, diguem, hispànics, el regne de Mallorca conservava una estructura institucional, és a dir, uns òrgans representatius, un sistema fiscal, un sistema judicial, fins i tot un exèrcit propis. Tot això desapareix amb els decrets de nova planta. Els decrets de nova planta imposen un sistema molt més centralitzat, on la importància total la té la monarquia és la que designa la gran majoria de tots els càrrecs de poder de Mallorca, i ho fa sobretot utilitzant persones de Castella, i a més és un sistema molt militaritzat. Tots els càrrecs de poder important, molts dels quals havien estat en mans de civils, quasi sempre personatges de la noblesa, de l'alta noblesa o de l'alta jerarquia eclesiàstica, però en definitiva civils, passen a estar en mans de militars castellans. I també passa una altra cosa, que és que les tropes castellanes comencen a tenir una presència permanent a Mallorca, cosa que abans no es té contemplat. Els drets, els furs del regne de Mallorca no ho permetien. De fet, es considerava un cert escàndol pels problemes que sempre provocaven aquestes tropes que eren vistes, i de fet ho eren com estrangeres. Però això a partir d'aquí comença a ser una realitat. Clar, imaginem-nos el xoc cultural que això representa i l'efecte a llarg termini que té sobre la nostra societat. I això comença en 1715, però s'allarga al llarg del segle XVIII, i aquí és quan comencen a aparèixer les famoses lleis contra, per exemple, l'ensenyament en la nostra llengua, en català,
la presència de la nostra llengua en els documents oficials, en el sistema judicial. Aquí és quan comença tot aquest procés d'espanyolització i de castellanització de la nostra societat. En realitat, hi ha gent que se pensa que en els propis decrets de nova planta ja apareix tota aquesta legislació espanyolitzadora. Però en realitat, més que en Felip V, que és els decrets, jo crec que té molt més pes en Carles III, que és tan estimat a Madrid, per ser això del rei de la il·lustració i tot això. En Carles III, per nosaltres, de lo que més destaca és en ser molt eficaç, en començar a imposar lleis que eliminen la nostra llengua de l'educació, per exemple. Però en realitat és un procés que s'allarga molt més i que sobrepassa fins i tot en el segle XVIII. I és vera que venc aquí a xerrar del tricentenari, però com a historiador o intent d'historiador també vull deixar una cosa ben clara, que no és només la data. La data és l'inici d'un procés, i no són només els Borbons, sinó també l'estat liberal que comença a partir del segle XIX, és que té aquest paper d'espanyolització a Mallorca, etc. Hi ha un professor de la universitat que va donar classe a jo, que és Antoni Marimón, que va fer un estudi molt interessant sobre aquest procés de lleis contra el català en els diferents aspectes de la vida pública mallorquina. I el que diu ell és que més o menys cap a finals del segle XIX ja no hi ha pràcticament cap espai que sobrevisqui en aquesta imposició del castellà. Més enllà, evidentment, l'espai familiar i també sigles. Per tant, tenir un poc aquesta visió del procés de la qüestió. Jo crec que la importància del tricentenari continua sentit, perquè crec que ha estat un poc oblidada aquí a Mallorca. És a dir, nosaltres tal vegada ens hem centrat més en el que seria de 31 de desembre, però realment la importància político-cultural de la derrota de la guerra de la successió, per jo, té un valor molt similar. Sí que és vera que, per exemple, en el Principat sí que se commemora l'11 de setembre en tota prioritat, en el País Valencià també tenen el 25 d'abril, i nosaltres tal vegada és un espai de memòria històrica, perquè no deixa de ser això, memòria històrica, que tenim un poc abandonat. Jo crec que aquest 2015 és una oportunitat per treure aquest tema oblidat, del tricentenari a Mallorca, i també volia animar un poc això, entitats com aquesta, com la de Pinyol Vermell, a fer passes en aquest sentit de recuperació d'aquesta memòria històrica, perquè recordar el tricentenari, que en definitiva recordar una derrota, i recordar tot aquest procés d'espanyolització que comença amb el tricentenari, també recordar l'altra cara, és recordar una derrota però també una resistència i també una realitat, que és que avui en dia encara, per molt que ens hi pesi, xerram la llengua que xerram i tenim les aspiracions nacionals que tenim. I per tant jo crec que és molt interessant recuperar aquest tricentenari, donar-li sobretot el sentit polític que té avui en dia i seguir per aquest camí.